Hola gent, què tal? Com esteu? Benvinguts a la 42a entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Queden pocs dies perquè l'Eurolliga primer, l'ACB després, passant també per l'Aleport, decideixin d'una vegada per totes si es reprèn o no la competició. El cert és que el moment actual que estem vivint crida a l'optimisme i fa pensar que sobretot les competicions domèstiques es podrien acabar celebrant, es podrien acabar disputant, sobretot l'ACB, que té més necessitats i més interessos que no pas, per exemple, l'Eport. Més complicat sembla que s'acabi disputant la fase final de l'Eurolliga per tot el que suposaria, el que implicaria pels clubs el desplaçament en un altre país. En tot cas, en breu, en dies, sortirem de dubtes. Ara bé, també cal tenir present, molt present, l'opinió dels jugadors. I fa un parell de dies la web Eurohoops treia a la llum una enquesta que l'ABP, l'Associació de Jugadors Professionals, havia realitzat entre tots els seus associats, una enquesta en la qual 2 de cada 3 jugadors s'hauria posicionat en contra de que es reprengués la competició. Fins i tot s'apuntava que les plantilles de Barça o Baskonia, tots els seus jugadors, votarien o van votar en contra. L'ABP sortiria amb un comunicat on mostraria la seva indignació a la vegada que no donava cap valor a la notícia. Doncs ves per on, que sembla que l'enquesta sí va existir i sembla ser que jugadors del Barça, si no tots ells, si la gran majoria van votar en contra de que es reprengui la competició. Així de clar ha parlat Àlex Abrines en una conversa amb Anthony Daimiel y Piti Hurtado. La famosa encuesta de la de se juega o no se juega. Mucha gente ha votado que no y poca que sí, ¿no? ¿Qué ha pasado ahí? Todos que no, ¿no? A ver, yo tampoco no soy de los que están metidos en la BP, ¿no? Pero por lo que he hablado con jugadores del equipo, a ver, yo creo que del Barça no me voy a meter un fregado, pero si no es 0-16 se acerca muchísimo. Y lo que he hablado con otros... Uno que sabemos que ha votado que no seguro es Delaney, ¿no? Porque sí. una vuelta dijo no y... Tal cual, tal cual. Además fue, creo que días antes, ¿no? Que nos preguntaron, la BP nos preguntó, ¿no? El si queríamos o no. Pero bueno, al final es eso, ¿no? Cada jugador tiene una situación y bueno, la mía en particular pues es eso. Yo paso pena porque pueda pasar algo. Mi mujer es de riesgo porque tiene una enfermedad crónica y encima está embarazada, o sea que cualquier mínimo contagio que yo le pueda pasar a ella y después pase cualquier desgracia, que ojalà que no. Doncs aquí queden les paraules d'Àlex Abrines i aquí queda també la postura dels jugadors del Barça, la gran majoria en contra de que es pugui reprendre la competició, una possibilitat que, això sí, podria canviar sempre quan es garantís la seguretat de tothom. Ho diu Pierre Oriola, un dels capitans del Barça. Yo creo que nosotros estamos en una situación que lo que queremos es que se tomen las medidas necesarias, o sea, que haya un protocolo de entrenamiento claro y conciso, que haya un protocolo de los test que se puedan hacer, que lo hagan todos los equipos, o sea, que se tomen las medidas necesarias y que haya un protocolo correcto y unas pautas a seguir, que lo hagan todos los equipos. Yo creo que ahí nosotros... nuestra opinión como el 100% de nuestra plantilla no quiere, pues seguramente cambiaría. Si todas las cosas se hicieran correctamente, estoy seguro que se está trabajando para ello, pero de momento no hay nada concreto. Entonces yo creo que el miedo y esta incertidumbre la tenemos y lo que queremos es que todo se haga correcto, como se está haciendo, por ejemplo, en la Bundesliga en Alemania, que la verdad se está haciendo muy bien. Doncs veurem què acaba succeint, sortirem de dubtes ben aviat, veurem què acaba passant, perquè també és cert que al final els clubs són els que tenen l'última paraula sempre que els experts sanitaris, òbviament, donin el vistiplau. Per cert, qui sí vol jugar, vol fer un esforç per jugar, és Sergi Llull, jugador del Madrid. El nuevo sistema de competición, al final yo creo que es un poco un parche ante esta situación tan extraña, ¿no? que nos ha tocado vivir. Creo que nosotros tenemos que intentar hacer un esfuerzo para que vuelva la competición, siempre y cuando pues, no haya ningún tipo de riesgo ni para los jugadores ni para pues, todos los empleados que tengan que trabajar en ese momento, ¿no? Creo que lo primero es la salud, pero sí que es cierto que si podemos volver a jugar y al menos pues, la gente que esté en casa viendo la tele pues, durante 2 horas puede evadirse un poco de toda esta pesadilla y disfrutar del baloncesto,
pues creo que es importante hacer ese esfuerzo, ¿no? Y luego jugar sin público, pues bueno, yo personalmente no he jugado sin público. El partido de Milán pues estaba lesionado y no viajé con el equipo y tiene que ser una sensación muy extraña, ¿no? Al final un pabellón lleno, ya juegues en casa o juegues fuera, pues es algo que te motiva, que te da ese plus de energía, ¿no? Para intentar hacerlo bien y bueno, todo és qüestió d'adaptar-se. I per cert, parlant del Madrid, qui sembla que seguirà una temporada més, donarà el sí a la seva renovació, és JC Carroll. Més coses, perquè el Baxi Manresa ja té nou director esportiu. Poques setmanes després d'anunciar la no continuïtat de Roman Montañez, el club del Bages s'ha decantat per un home de la casa. De fet, porta 10 anys al club i ha fet d'entrenador assistent d'Ivonne Navarro, d'Aleix Duran, de Diego Campo, Joan Peñarroya i també en Pedro Martínez. Es tracta de Xavi Pujol, com dic, nou director esportiu del Baxi Manresa als seus 30 anys. Per mi és un orgull poder doncs, assumir responsabilitats com aquestes. Evidentment no podem prometre títols, però sí que el que podem prometre és molt treball en el dia a dia, coherència, perseverança i seguir fent doncs, que Manresa estigui on està a partir dels petits detalls. Estic molt motivat, treball, dedicació. Crec que és molt important ser coherent amb el tipus de jugadors que venen aquí, que segueixin sent jugadors que prioritzen venir a Manresa, que tenen ganes de venir a Manresa, que volen créixer amb nosaltres i que evidentment s'adaptin a l'estil de joc de l'entrenador. Jo soc dels que pensa que la pressió ben enfocada et fa treure el millor de tu mateix. Aquí estem acostumats a treballar sota pressió. Com bé has dit, el marge de maniobra segurament és més petit que d'altres llocs. L'estiu serà llarg, veurem com comença la temporada següent i en quines condicions, però el que fem és centrar-nos en intentar trobar els millors jugadors possibles dins de les nostres aspiracions. Tot el que sigui sumar gent de la casa, ja sigui en l'àmbit de pista, jugadors, entrenadors, fisios, preparadors físics, significarà que estem desenvolupant el talent que tenim aquí i que el club està viu. Crec que hem de reforçar molt aquest missatge perquè realment, com es demostra, ens creiem la gent d'aquí i ho seguirem fent. Tant el Dani fa un esforç perquè ell té la voluntat de seguir aquí, nosaltres també el fem perquè el valorem molt tant pel que ens aporta a pista com el que no es veu i hem arribat a un acord perquè no se'n vagi amb alguna de les propostes que li havien arribat. El Pedro és un dels millors entrenadors de la història de la Lliga. Si ho poguéssim firmar per tota la vida ho faríem i de moment ell té contracte i estem planificant totes les idees que tenim de manera consensuada, així que de moment no et puc dir el contrari. I Josep Sáez, president del Baxi Manresa, que està convençut que Xavi Pujol és una aposta segura, és la millor elecció possible. Hi havia diversos noms sobre la taula, hi havia altres possibilitats, però vam fer una cosa que crec que sempre fem aquí al Bàsquet Manresa, que és una mica mirar el que teníem a casa i al final el Xavier és una persona que primer de tot la valorem per la seva vàlua professional. Una persona que té el coneixement, té la valentia, és una persona de club, una persona que viu pel bàsquet i viu pel Bàsquet Manresa. Ho ha estat fent en les seves diferents etapes dintre del club. Ja pràcticament fa 10 anys que està amb nosaltres. Coneix molt bé
el que és el club, el que necessita el club, coneix molt bé la seva idiosincràsia i a part, doncs, bueno, té el coneixement propi de la feina aquesta que haurà de fer, tot i que no té l'experiència com a director esportiu, però ha estat molt relacionat amb tot el que és l'equip durant sobretot els anys que jo estic com a president. He vist la seva implicació a l'hora de la gestió, a l'hora de la confecció de l'equip, sempre ajudant, sempre predisposat a sumar amb aquest projecte i a l'hora naturalment, dintre d'un club esportiu, la direcció esportiva és una branca molt, molt important. Creiem que el Xavi reunia les condicions necessàries per desenvolupar aquest lloc. Creiem que el Xavi pot tenir una trajectòria molt important amb el que és la direcció esportiva. Crec que amb la seva experiència que ha tingut dintre del club i amb els objectius que ens hem marcat, el Xavier era la persona idònia per tenir aquest lloc. El Xavi no se'l medirà absolutament per resultats d'un any. Això és una aposta a futur. Nosaltres creiem amb el Xavi amb tota la continuïtat del món. Doncs en volem parlar ara amb la veu del bàsquet a Ràdio Manresa, el gran Carles Jodar. Hola, Carles, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Un plaer en aquest format YouTube, que estic molt content de veure't. T'ho anava a dir, benvingut a aquest nou format, perquè a l'època de ràdio la gent ja tenia molt escoltat, M'encanta aquest format, ja t'ho dic, Òscar. M'agrada molt. Escolta una cosa, què em dius d'aquest relleu sorprenent, no?, a la direcció esportiva del Baxi Manresa? Home, jo et diria que el primer que em va sorprendre va ser la no continuïtat de Roman. Això em va sorprendre d'entrada, no? En el moment que es va decidir, quan encara no en ple confinament o en la fase final del confinament, i el club, la primera decisió que pren és aquesta. Bueno, jo reconec que aquesta em va sorprendre. Un cop pres aquesta decisió, que Xavi Pujol sigui el nou director esportiu, diguéssim que ja no em sorprèn tant, perquè els que coneixem el Xavier Pujol i el que és un home de la casa i que sabem el molt que coneix el bàsquet i que sempre està en lligues d'estiu, que sempre està mirant, que sempre està estudiant i que porta ja molts anys ficat en aquest món. És un home molt discret i segurament la seva pròpia discreció fa que no sigui la persona més popular no? Vull dir, segurament no és el nom més popular o més conegut, per dir-ho d'alguna manera, però t'asseguro que si estàs vivint una mica el bàsquet Manresa, a mi no em sorprèn i a més penso que un cop superada la sorpresa inicial, penso que és un autèntic encert que el Xavi Pujol sigui el director esportiu del bàsquet Manresa. Hi ha poques persones, aquesta etiqueta d'home de la casa, no? Doncs, vaja, pocs com ell, no? Perquè és que és la desena temporada del club, ha fet de tot. Ha fet de tot, sí. El bàsquet Manresa. Hi ha uns quants entrenadors que són del propi estany, no? Que són molt joves, però que han viscut, és com un col·lectiu de jugadors, el Gerard Barber, que està, per exemple, amb la Joviat, és un col·lectiu de gent molt jove que han crescut com a entrenadors al bàsquet i han viscut amb molta passió aquest esport i la seva feina. I llavors és un col·lectiu de gent molt treballadora, molt discreta, però molt treballadora. I això, doncs, jo penso que col·locant aquí el Xavi Pujol, el que fa és que es dona valor i es dona mèrit a tot aquest grup d'entrenadors que s'ha generat a Manresa i a la comarca del Bages, d'aquesta quinta mateixa del Xavier Pujol, és a dir, gent molt jove, que bé, que jo entenc que pugui sorprendre molt fora de Manresa i fins i tot fora de l'àmbit del bàsquet, no? Perquè, ostres, i ara el Xavi Pujol, qui és, no? Perquè sempre ha estat a l'ombra de... Però estic segur que qualsevol entrenador que hagi estat amb el Xavier Pujol
no li sorprèn gens que s'hagi pres aquesta decisió i que la junta directiva penso que quan diuen home de la casa és que segur que ho és. És que mira, segons algunes informacions que tinc, no? Doncs, per exemple, Ferrari, que va ser el base aquest sorprenent, que després es va lesionar, però que fins que no va tenir la greu lesió i va haver de deixar el Manresa, tothom estava al·lucinant de com ha arribat Ferrari a Manresa. Doncs jo crec que el Xavier Pujol hi va tenir una mica de culpa en que Ferrari estigués a Manresa. És una persona que mira molt bàsquet. De fet, quan vam entrevistar fa unes setmanes aquí al Bàsquet al Dia el president del Baxi Manresa, el Josep Saez, ja ens va deixar caure, no? El fet que, clar, destacant la feina de Román Montañez als 3 anys al club, però també deia, però també hi ha molta altra gent que ha fet molt bona feina també i potser no ha estat tan visible. Potser també això que tu deies ara, no? La feina que potser el propi Xavi Pujol haurà fet, no? També per portar jugadors al Manresa. Fa molts anys que ha fet feina el bàsquet Manresa, el bàsquet femení a la Joviat. Xavi Pujol i tota aquesta col·lecció d'entrenadors que t'estic parlant són gent que viu i es desviu pel bàsquet. Que molts jugadors famosos, no? O molt populars es passen els estius a Manresa perquè els busquen amb ells per fer d'entrenadors personals. No? Aquí hem vist, jo què sé, Calderón ha vingut a Manresa a entrenar-se amb aquests entrenadors, amb aquest grup d'entrenadors. Pierre Oriola passa els estius a Manresa entrenant-se amb aquesta gent. Rafa Martínez busca aquests entrenadors per estar amb ells a l'estiu. Vull dir que, clar, no venen amb l'aureola que venia segurament el Román Montañez de ser un jugador conegut, popular, que es retira, que té una gran retirada, que té un gran comiat a la pista i tot just acaba el comiat i passa a ser el director esportiu. Per tant, ell ja ve, diguéssim, d'una aureola de popularitat i segurament això, i els propis periodistes segurament d'això també en som culpables, doncs el tenim com a referent i sovint el posem a les nostres entrevistes i sovint, en canvi, el Xavi Pujol, que és el segon entrenador, a l'ombra de Pedro Martínez, no el posem mai a les entrevistes, sempre el posem a Pedro Martínez. Ara, estic segur que Pedro Martínez està encantat de la vida que sigui ell el director esportiu. Sí, en tot cas, està clar que la feina de Román Montañez, Carles, difícilment millorable. És que la veritat és que li ha anat molt bé. Si més no, a nivell de resultats. A mi el que m'ha sorprès és que tampoc no havia vist excessives tensions, diguéssim, no? Algunes. Internes. Sí, algunes potser n'havia vist o n'havia detectat. Però que també és inevitable, el dia a dia. Exacte, no? Però fins al punt de prendre aquesta decisió, no? I la veritat, també t'he de confessar, Òscar, que amb el confinament no he seguit amb la mateixa intensitat l'activitat del bàsquet perquè la vida professional m'ha portat a que m'hagi d'enfocar en aquests 2 mesos en una altra cosa i, per tant, el bàsquet no l'he viscut amb aquesta intensitat que el vivia cada dia fins al dia abans del confinament i, per tant, segur que hi ha coses que me les he perdut. No ho sé. De fet, amb la pròpia entrevista que tu li vas fer a Román Montañez, doncs estava bastant clar que el Román no tenia gaires ganes de plegar, diguéssim, no? O tenia bastant clar que volia seguir, no? Sí, ell hagués seguit, ell volia, de fet, volia seguir. I el primer sorprès va ser ell. Tinc entès i basant-me molt també amb l'entrevista que li vareu fer aquí a Bàsquet al Dia. El que està clar és que el Xavi té potencial per ser un bon director esportiu. No tinc dubte. No ho tindrà fàcil, però, no? Ja és difícil ser-ho en un club com el Baxi Manresa, però, clar, la crisi econòmica que ens pot venir a sobre amb el tema de la pandèmia del Covid, tot això pot dificultar tot encara més, no? Sí, però, perdona, serà fàcil per tu? No serà fàcil per ningú. Per ningú. I per cap club, ni els més rics ni els més pobres. Que tindrà la mateixa dificultat que tindrem tu i jo per seguir endavant en el nostre ofici
i la mateixa dificultat que tindrà el propi club per seguir endavant, la mateixa dificultat que tindrà la pròpia ACB per seguir endavant, que serem resilients, que seguirem endavant, això també està clar, no? Vull dir, tu has passat de la ràdio i t'has inventat un programa de YouTube i està tenint un èxit brutal, i vull dir que tots ens haurem d'adaptar a les noves situacions. I jo crec que, home, precisament, potser una de les coses que igual li va bé, i això és no sé, ara és una opinió pensant una mica en veu alta, potser està bé que comenci un director esportiu sense vicis. Amb el que segur serà una nova etapa, no al bàsquet, no, a la vida, al món, no? I potser no tenir vicis adquirits igual acaba sent un avantatge important per al Xavier Pujol. Home, de fet, ara escoltàvem a Josep Saez i ell té molt clar, el president del Baxi Manresa té molt clar, Carles, que és una aposta segura i una aposta de futur com a director esportiu del club. Mira, una de les coses bones que està tenint el bàsquet Manresa és que el Josep Saez està governant el club amb mà de ferro i no és la paraula que vull utilitzar. No és cert que sigui mà de ferro, perquè precisament és un president que dona molt joc i que fa que tot el seu equip sigui protagonista. Però sí, no acabo de trobar la paraula, però sí que ell, quan ja ha pres una decisió, segur que li dona moltes voltes, però quan ja ha pres una decisió és que va a la defensa al màxim i no s'ho pensa dues vegades, no? Vull dir, segur que se l'ha rumiat molt, segur que se li han donat moltes voltes, però un cop s'ha pres la decisió, a totes, no? I això, jo penso que amb el Josep Saez i tota la seva junta s'està notant, no? Vull dir, no es tremola a l'hora de prendre decisions. Doncs està clar que és un dels noms de la jornada, el de Xavi Pujol, com a nou director esportiu del Baxi Manresa, i òbviament li desitgem totes les sorts per ell, perquè serà la sort del club, no? Del Bàsquet Manresa en una propera temporada que veurem com va, no, Carles? La propera temporada, si hi ha, esperem que sí, propera temporada, i suposo que amb mono de bàsquet, no? Home, que hi haurà propera temporada n'estic totalment segur. Això és evident, no? Com serà la propera temporada? Bueno, jo penso que està dintre de la incertesa d'absolutament el que estem vivint, no? Estem vivint unes coses i unes situacions que segurament... Que no m'he viscut mai en la vida. Òscar, tu i jo parlàvem abans d'anar... Jo me'n recordo, havia d'anar a Màlaga i deien de suspendre la Lliga ACB o que no deixarien entrar al públic i me'n recordo que ens trucàvem. Escolta'm, com retransmetrem el partit? Que si ho faré des d'un bar, que si no sé què, que si... No, te'n recordes, que teníem aquestes converses? Vamos, jo aquell mateix dia, que era 3 dies abans del confinament, em diuen que ara estaria dient el que estic dient, jo no hagués apostat un duro. És bèstia el que estem vivint. Per tant, la vida post-Covid no sabem com serà. Fàcil segur que no, de partida. Sí, està clar. Escolta, i el camí t'ha portat per fer una feina que no té res a veure amb la del bàsquet, amb la de les retransmissions a Ràdio Manresa, però que has tingut la sort d'ajudar moltes persones, Carles. Mira, jo no treballo a Ràdio Manresa. Ràdio Manresa, per entendre, sí que treballo a Ràdio Manresa. Ràdio Manresa és el meu client. Jo treballo en una cooperativa que es diu GEDI, que és una cooperativa formada per 400 treballadors, que és molt gran, que sobretot està formada per molt bones persones i que GEDI, una de les coses que té és que sempre genera microprojectes. No vol ser una gran cooperativa, malgrat que són 400 treballadors i tenim la cultura d'ajudar-nos els uns als altres. De sempre, dels 30 anys que existeix GEDI. I jo, quan més bé he estat a GEDI, sempre ha sigut quan han vingut crisis. Perquè som una cooperativa on tots hi donem el callo, tenim una estructura molt horitzontal. Això quan les coses van molt bé hi ha gent que diu que no ens entén, quan les coses van molt bé, perquè segurament podríem guanyar molts més diners i nosaltres li donem valor a moltes altres coses. I en èpoques de crisi, treballar a GEDI t'omple. Llavors, què passa? M'he quedat sense la feina de la ràdio, m'he anat a repartir menjar a la cooperativa Frescop, que necessitava un cop de mà,
a més, doncs, treballem amb persones sempre molt vulnerables i Jedi té molts serveis. Bueno, doncs ha tocat remengar-se amb això i jo m'he remengat amb això. Però no és ni la primera vegada que ho faig perquè Jedi ha fet moltíssimes coses, ni t'asseguro que serà l'última, perquè estic envoltat de molt bones persones i el que sí tinc clar és que Jedi se'n sortirà. Això sí que ho tinc clar. Està clar que és una feina que no té res a veure amb la del bàsquet, que és la que ens apassiona, però estic convençut que és molt més gratificant. No, a mi la ràdio és el que més m'agrada del món. Jo treballar a la ràdio i fer les retransmissions de ràdio és el que més m'agrada del món. És gratificant, sí, és gratificant estar amb els meus companys. Mira, si em permets, t'explicaré una anècdota. Jo algunes vegades em miro el programa aquell del Jefe Infiltrado i al·lucino. Al·lucino perquè penso, i per què s'ha d'infiltrar el jefe? Perquè jo estic acostumat a treballar amb una cultura, la cultura de Jedi, la cultura cooperativa, que, escolta'm, els jefes som tots. Cadascú és jefe de la seva responsabilitat i de vegades quan veig aquell programa al·lucino perquè penso, ostres, és ben bé d'una cultura empresarial tan allunyada de la nostra que em meravella veure que un jefe s'ha d'infiltrar per saber què fa el botones d'un restaurant. I m'al·lucina, perquè jo no estic acostumat. A Jedi passa totalment al revés. Tots som jefes i tots ens arremanguem. Molt bé. Doncs Carles Joder, la veu de Ràdio Manresa, però com podeu veure, i avui la gent ha vist que fa moltes més coses que no només el bàsquet, que està clar, i ha quedat molt clar que és el que li apassiona. Això sí que tinc ganes de tornar-ho a fer. I esperem seguir-te escoltant la propera temporada, Carles? Jo ho desitjo amb totes les meves forces. Molt bé. Carles, una abraçada. Gràcies per passar-te pel bàsquet al dia. Un plaer, Òscar. És brutal i felicitats per aquest pas endavant que has donat amb aquest programa de YouTube. I com cada setmana arribarà la nostra sessió NBA amb el nostre home NBA, l'Adri González. Hola, Adri, com estàs? Què tal, com va? Avui crec que amb bones notícies, no? Perquè sembla que la NBA té molts números que s'acabi disputant el que queda de temporada. Sí, i de moment estem així, no tots, una mica creuant dits i desitjant doncs, que de moment aquesta filtració, no és oficial, però és una filtració, que bé, que a partir de l'1 de juny doncs, l'NBA publicaria ja un protocol per reprendre l'activitat a pista. Encara no sabem ben bé si serà temporada regular, playoffs o quin format, però en teoria l'1 de juny és la data clau, és el moment... Aquesta és la data, 1 de juny. És el moment esperat, no, diguem, per conèixer el pla de la NBA, el format d'aquest final de temporada, anem a deixar-ho en finals de temporada, entri el que entri, i qui sap si també podem saber ja seus o on es jugaria finalment aquest torneig final o aquests partits finals. S'ha parlat o s'ha publicat de moltes possibles seus, fins i tot hem fet molta conya, però sembla que cada vegada agafa més pes la possibilitat de que s'acabi jugant a Orlando, a Disney World. Sí, les mateixes fonts, una mica dels Estats Units que venen darrerament filtrant aquesta informació, també apunten que ja no és que sigui una opció entre moltes, sinó que és la primera que ara mateix l'NBA considera de cara a aquest torneig final. Bé, és una solució que ja han dit que a falta de conèixer aquestes instal·lacions al ben cert, entenem que és perquè a nivell de condicionament, a nivell de sanitat i de seguretat, és la més indicada. Jo el que penso ja en aquestes alçades és, si tenim bàsquet, que el tinguem on sigui, però que ens permeti gaudir dins les limitacions i aquesta nova normalitat que estem a poc veient, però que tinguem bàsquet, no? Sigui a Orlando, sigui a Las Vegas, o sigui on sigui. Al final, jo crec que a partir de l'1 de juny ja veurem si finalment es treu aquest protocol de NBA tot el que ha de venir, i a partir d'aquí és esperar que no canviï res, que tot segueixi una evolució bona
i aquest pla doncs, que l'NBA està traçant es pugui complir doncs, a fil per randa. Exacte. També veurem quina presència tindrà o no el públic, no? Si podrà entrar o no al pavelló a gaudir d'aquesta fase final de la NBA, perquè la NBA està estudiant diferents fórmules, fins i tot es parla de públic virtual, no? Per donar cert caliu, imagino, no? Al pavelló. Sí, és cert, no? Ja comentàvem que l'NBA o qualsevol lliga professional d'alt nivell contemplaria, no? La forma doncs, de no pensar només en la competició, sinó també en qui es queda fora, que és, amb tota seguretat, l'aficionat. Jo ara mateix, no, si m'he d'arriscar, contemplo que no hi haurà aficionats en aquesta fase final de NBA i que a partir d'aquí doncs, propostes com aquesta de portar doncs, aficionats o ambient de forma virtual pot ser molt positiu. Ja ho comentàvem, no? Insisteixo, crec que aquesta doncs, crisi serveix per també treure coses positives i doncs, plantejar-se escenaris que abans no existien. Un és aquest, doncs, partits sense públic, com els fem més dinàmics? Doncs portem doncs, tecnologia i busquem doncs, la manera de que, malgrat tinguem aquesta condició, l'espectador pugui doncs, tenir un espectacle des de casa i veure bàsquet doncs, al sofà, a la taula, al mòbil, on sigui, però en les millors condicions possibles. Sí, i està clar que si parlem d'innovar, d'innovacions, sempre qui porta la veu cantant és la NBA. Això està clar. Sí, és una lliga doncs, que té molta intriga, no? Sobretot també té la gran sort que a nivell doncs, de producció televisiva està recolzada per cadenes molt potents en aquest sentit i que inverteixen molts diners, no? En tot l'esport. Llavors, és una gran sort, jo crec, que també doncs, permet que haguem vist a poc coses com ara amb el cap, per exemple, aquelles proves, no? On, per exemple, es veia a la línia de 3 que s'il·luminava quan el triple era des de fora, si trepitjava en línia no s'il·luminava. Aquesta temporada hem vist fins i tot el comptador del temps de 24 segons integrat a dins la pista. Hem vist una cosa que van ser els primers, en certa forma, que també hem tingut aquí a Movistar, però van introduir doncs, a vegades reporters dins de la pista, literalment, doncs, amb una barreja de realitat virtual, no? En la que la persona doncs, podia interactuar, ja no només a l'NBA, sinó també a la producció televisiva dels Estats Units a nivell esportiu. És la pionera en aquest sentit, porten moltes novetats i ara no havien de ser menys. Jo realment, més enllà del bàsquet, també m'intriga, no? Aquest producte televisiu, com pot acabar sent i quina doncs, particularitat tindrà. De moment parlem de públic, qui sap si alguna sorpresa més doncs, podria acompanyar. Exacte, doncs veurem si la NBA segueix innovant, com ho ha fet sempre, amb aquest públic virtual de cara a aquesta fase final de la temporada. I veurem on es juga, que sembla que Orlando, com ara ens explicava el propi Adri, doncs és la principal candidata a ser aquesta seu, a Disney World. Més coses. Adri, The Last Dance ha acabat, els documentals sobre l'última etapa de Michael Jordan als Bulls. Quin cost ha quedat? De moment, certa buidor, no? De no saber que no podrem consumir més aquest producte la setmana que ve. Jo crec que dilluns tots tindrem les ganes, no? De dir, ostres, on està el següent capítol? Falta alguna cosa. Parla'm dels Wizards, parla'm del que sigui, és igual. De Jordan, de qui sigui, és igual. Ensenya'm bàsquet, no, en aquest format. Sí que llegeixo moltes crítiques, gent doncs, que no acaba d'estar contenta tant a nivell aficionat o a nivell doncs, d'exjugadors dels Bulls, com Horace Grant, que han doncs, comentat coses no gaire bones ni del documental ni del propi Jordan. Llavors, bé, jo l'he gaudit molt com a aficionat. Sí que és doncs, que prometia unes coses que al final no ha ensenyat tant com podíem pensar, no? En el sentit doncs, que la vida privada dels jugadors no l'ha mostrat en un punt que no coneixéssim. Sí que doncs, a mi això doncs, crec que no m'acaba de molestar, perquè al final doncs, veiem un producte i unes imatges i tot un conjunt de coses molt ben hilat i molt interessant ja per si sol. I bé, hi ha moltes crítiques, sí que és cert, com dic, no? També pel tema de que mostra molt de Jordan i l'acabar doncs, portant una categoria de quasi Déu, no? I gira tot molt entorn seu,
però també és cert que és la figura més important. I a mi, com a aficionat al bàsquet, és cert que en un món ideal voldríem haver vist més coses. Segurament el propi Jordan va vetar l'aparició de més coses perquè no volia doncs, veure's més damnificat del que ja segurament es vegi amb, amb aquest documental, però bé, jo crec que faig un balanç positiu, tindria ganes de veure més i crec que també és, de cara al futur, una opció de que aquestes doncs, gravacions de temporada es facin amb més equips i puguem veure més reportatges d'aquesta mena. T'ha sorprès el nivell de competitivitat de Michael Jordan? Bé, jo que ho he viscut des d'una òptica, no?, de persona que no va viure tot aquell moment doncs, en primera persona, em va agafar doncs, encara molt petit i realment doncs, he crescut amb un Jordan que sentia qui era allà i que no he viscut aquest procés. M'ha sorprès, tot i que m'ho esperava, però m'ha sorprès la contundència, no?, sobretot de les seves afirmacions i el temperament amb el que a vegades coses que podríem dir que passen bastant al dia a dia, no?, de la NBA, que és aquest trash talking, aquest doncs, a picar l'altre i voler motivar-lo, com ell ho porta a l'extrem doncs, de que sigui una excusa per superar-se, per motivar-se i per al final doncs, guanyar campionats, finals, destronar equips que portaven anys dominant. I home, és un punt potser dels més polèmics, no? Fins a quin punt també s'han fet moltes bromes de m'has saludat malament i ja al següent partit et vaig fotre 80 punts. Bueno, exacte. No, és una mica com el fin justifica los medios, no? Doncs és una mica això, no? És que ell era capaç de tot per guanyar. Ell volia guanyar, volia ser el millor, volia doncs això, guanyar els màxims anells possibles. I era capaç, i va ser capaç de fer qualsevol cosa per envoltar-se dels millors. I si tu no eres el millor, no estàs amb mi. O estàs amb mi o estàs contra mi. Totalment. Per mi és una de les fonts més de discòrdia, de polèmica del documental, que ja el mateix documental en certa forma reflecteix, no?, les opinions de jugadors com Vijay Armstrong i com altres companys doncs, que l'acusen de ser un tirà i de ser un jugador que tots creien o molts creien que havia de ser així per ell doncs, estar content i sentir-se realitzat. A la mateixa vegada opinen que ell podria no ser així i haver guanyat 6 anells i haver sigut doncs, l'escollit, Air Jordan, el millor del món i el millor de la història. Mai ho sabrem perquè Jordan doncs, ha volgut ser Jordan, ha volgut ser doncs, fidel a la seva identitat i fins al final, i fins al dia d'avui, jo m'atreveixo a dir, perquè no veiem un Jordan doncs, que pugui reconèixer o mirar qualsevol altre moment amb certa pena o pensar, em vaig passar, no? Al revés, ell segueix pensant que era la seva fórmula, va apostar tota la seva fórmula i llavors va sortir bé. No li podem negar que va sortir bé. A partir d'aquí, doncs, crec que és més opinió personal on està el límit i fins on doncs, aquesta competitivitat era o no excessiva. I arrel d'aquest documental, aquesta sèrie documental, òbviament s'ha parlat molt. Mai s'ha deixat de parlar de Michael Jordan, no? Però ara encara més, arrel d'aquesta sèrie documental, com dic, per exemple, una enquesta de la ESPN, el 73% dels aficionats de la NBA, 73%, que és una xifra molt elevada, considera que Michael Jordan és millor que LeBron James. Bé, és una mostra que sí, parla d'un percentatge, no parla de... Clar, és una mostra més. Potser, quan més àmplia fos, els números podrien variar més, però sí que és cert doncs, que l'imaginari de la gent, al dia d'avui, Jordan és el millor, a la gran majoria. Sí que és cert doncs, que potser amb els anys, un cop LeBron es retiri, es pugui igualar més al debat o es pugui portar doncs, a un altre nivell. Jo ja he dit sempre que crec, i és opinió personal, que Jordan és millor per moltes coses, no només a nivell estadístic, però... Potser LeBron és un jugador més complet, LeBron James, en totes les facetes, en tot el que això implica, però clar, és que després de veure el documental i refrescar-nos a tots el que era i el que era capaç de fer Jordan, és que és únic, no? És un jugador irrepetible. Sí, és que Jordan tenia alguna cosa que el feia diferent. I jugadors diferents hi ha molts, i LeBron també és diferent a la seva forma, però quan parlem de Jordan,
i és el que dius tu, no? Té una cosa que veient aquest documental doncs queda encara més clara que no és com els altres. Perquè tampoc és sa, en cert sentit. Vull dir, és que no és que sigui únic per un sentit bo totalment, però Jordan doncs, es va cultivar d'una forma i va aconseguir tot d'una forma que aquesta aura de jugador irrepetible crec que no la té LeBron, per exemple. I dubto molt que hi hagi un altre LeBron. Però Jordan té l'avantatge d'estar primer i de portar l'NBA a un volum de negoci, a un volum doncs, d'emissions i portar el bàsquet a una dimensió que ningú altre podrà perquè Jordan va estar primer. Llavors, per mi, jo sempre ho diré, LeBron és el número 2. Ara mateix és el número 2. I em sembla molt difícil que algú sigui el número 2 amb tanta claredat. I no és fàcil, però el debat és legítim, tot i que en el meu cas doncs, no veig aquest punt extra que tenia Jordan a LeBron. Potser amb el temps, si LeBron doncs, també triomfa amb els Lakers, podrem parlar més d'un empat o d'un LeBron per sobre, però a dia d'avui amb el que tenim, a LeBron li falta encara alguna cosa per ser millor que Jordan. Per cert, que les Air Jordan, ja en vam parlar la setmana passada, van sortir a subhasta $560,000. Algú ha pagat $560,000 per les Air Jordan utilitzades per ell i signades per Jordan. Tu en quin punt et vas quedar, Òscar? $1, crec. No et va arribar, no? No vaig poder competir. No vaig poder ni competir per les Air Jordan. Bueno, és una mica el que ja comentàvem la setmana passada. És una borrada de diners, però és un material de col·leccionista, absolutament. Sí, és un material que ara mateix la gent ja de per si es mata per materials únics. Estem vivint un nou gran moment de Jordan pel documental. Era evident que el preu s'anava a disparar. I encara et diré una cosa, em sembla poc. Jo esperava que acabés rondant més a prop del milió que no del mig. Llavors, bé, Déu-n'hi-do la xifra. Esperem que Jordan no segueixi traient material, perquè si no podria aquí muntar el que li donés la gana allà amb tot el benefici de venda. Per cert, recordem també que tot el que ell ha ingressat del documental ell ho dona a beneficència. No es queda un $1 de les ganances d'aquest documental. Sí, aquesta és la part, és la part benèfica. Sí que és cert doncs, que podria no fer-ho i el fet de deixar aquest benefici en ajudar a qualsevol causa és positiu. Parlem de gent que, vaig desitjar a dir que en el seu divorci, ja que és una de les parts que s'ha comentat molt, no surt la seva exdona, que en el seu divorci va haver de donar $170 milions a la seva exdona. Déu-n'hi-do. Es diu ràpid, però quan algú pot donar aquests diners i seguir tan tranquil... Perquè en tens molts més al banc. És que en tens molts més. I 170 milions ja són molts diners. Llavors bé, partint d'una base que aquest altruisme està bé, però sabem que potser aquests beneficis, que crec que eren 4 milions, al costat de la seva fortuna és com si tu i jo donem 2 euros. Ho agraïm, és un molt positiu, però sempre jo pensaré que la gent que en té tant podria donar encara molt més. Sí, totalment d'acord. I per acabar, encara parlant de Jordan, perquè, clar, aprofitant, com dic, el documental, hem tornat a veure molts refregits de la carrera esportiva de Michael Jordan, i un d'aquests refregits és la presència seva en un partit d'ACB, un partit d'un All-Star de l'ACB, òbviament fa molts anys, però clar, el primer que vaig pensar jo és que avui en dia això seria impossible. Totalment d'acord, és molt complicat perquè també, clar, jo no sé, desconec molt, he llegit però no sé el cert, les circumstàncies de portar Jordan a l'ACB. Sí que és cert que a nivell d'estratègia comercial és immillorable, estàs portant en aquell moment i encara a dia d'avui el millor jugador del planeta i una figura que consideres quasi marciana, que no creus que sigui real i el portes a jugar amb gent de la teva lliga. Avui en dia seria una bona iniciativa. Jo crec que el més a prop que estem són aquests partits d'equips d'Eurolliga contra equips de NBA. Ja hem d'agrair que com a mínim tinguem això,
però portar jugadors de... Clar, és que a l'ACB no tenim ni All-Star ara mateix, que és un altre punt. Però crec que seria positiu per l'ACB doncs, organitzar aquest tipus d'esdeveniment i per l'NBA, doncs, no sé si portar un Jordan, però que doncs, hi hagués més relació, no?, entre el bàsquet europeu i el bàsquet NBA. Jordan o jugadors de similar d'aquest moment, doncs, com poden ser LeBron, com poden ser Curry, Durant, Harden, Antetokounmpo, 1.000 jugadors que aquí voldrien veure jugar doncs, un partit d'All-Star, és molt complicat que vinguin. Potser en el futur doncs, ho veiem, però ara mateix, com dius, és jo crec que impossible. Molt bé. Ho deixem aquí, Adri. Tornem a parlar la propera setmana, d'acord? Que vagi bé, bona alçada. I abans d'acabar, que sapigueu que Laura Peña seguirà al Cadí la Seu i amplia el seu contracte de fet fins la temporada 2021-2022. El govern destinarà uns 750.000 euros a 81 clubs per pal·liar els efectes del Covid-19 i, per cert, que avui es compleixen 25 anys de l'últim partit de Juan Antonio San Epifanio, Epi, amb la samarreta del Barça. Nosaltres per avui ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa, esperem els vostres likes. Ja sabeu que el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I sobretot no oblideu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.